Mouta per Tarragona és un moviment civil, apolític, que aglutina a persones per defensar alguns equipaments que entenem que avui estan en risc. També vol impulsar iniciatives que surtin de la societat civil tarragonina i donar suport a les institucions en defensa dels interessos de Tarragona. Mouta no va contra ningú, sinó al contrari. Som aquí per sumar esforços des de la pluralitat i amb l'Ajuntament, per tal d'aconseguir tots plegats els objectius comuns. Al final tot és una qüestió de compromís, tant per part de la ciutadania, de les organitzacions, de les institucions i de les persones. A Tarragona no som, com diuen, persones dormides. A Mouta sabem que Tarragona no és una ciutat conformista. Mouta, confiem en la societat civil tarragonina. Tot i que el nostre Ajuntament es bellugui, sempre li anirà bé un recolzament o una empenta de la societat civil. A l'hora de negociar amb la Generalitat o el Ministeri, creiem que pot ajudar i molt que un moviment com el nostre li doni el seu suport. Mouta és un concepte, no és una organització, no és una associació, una fundació, res de tot això. Mouta és una necessitat de la ciutadania que fa molts i molts dies que ho està dient en diferents punts. Parles amb l'Antoni, amb l'altre, escolta'm, aquí no pot ser, ens han de bellugar. Collons, doncs belluguem-nos una puta vegada ja, home. A Mouta no volem perdre l'estació del tren, ni l'ample de via europeu, ni les rodalies, ni el metro de superfície. El ferrocarril està clar que és el motor de desenvolupament econòmic i la base de connectivitat del nostre territori i de qualsevol altre. Penseu que Tarragona és la segona estació de Catalunya i la quarta d'Espanya en nombre de viatgers. La planificació actualment en curs provoca que la ciutat de Tarragona quedi en un estat marginal, perdent gran part de les actuals connexions ferroviàries de mitja i llarga distància. Al nostre parer, existeixen tres alternatives de bypass, curta, mitja i llarga, amb diversos avantatges i inconvenients, però entenem que això no és objecte d'aquesta discussió. Volem plantejar uns objectius molt simples perquè tinguin precisament el suport de tothom. El fet de perdre el tren, perquè al final el que estan dient és tindre tren o no tindre tren, és importantíssim. Per l'economia de la nostra demarcació, per el que representa Tarragona dintre del Camp de Tarragona i el que ha de representar a un mig i llarg futur. Això és indiscutible. Estem aquí per comprometre'ns a treballar junts. Nosaltres estem orgullosos dels nostres pares i de la nostra Tarragona i tenim el deure de treballar per deixar-ho així als nostres fills. Volem deixar Tarragona del millor futur que l'hem trobada. Per tot això us convido, us animo a que, sisplau, us incorporeu. Visca Tarragona! Mouta per Tarragona! Ara és el moment de poder-ho fer, això. Llavors traslladeu tot això a la gent que conegueu, de tal manera que aquesta plataforma, aquesta idea, tingui una àmplia gamma de persones que li donen recolzament, sense cap tipus d'objectiu anar en contra de ningú, en contra de cap partit polític, ni molt menys. No hi ha cap candidatura aquí al darrere, no hi ha cap objectiu, no hi ha cap malícia aquí darrere. Hi ha ganes de fer les coses, el que passa que potser ens hem sortit de l'estàndard, ens han sortit de la línia habitual, d'aquelles coses que tradicionalment es fan. Però clar, si sempre han fet les coses igual i hem arribat al mateix lloc, potser és l'hora de canviar-les, no? Que no es quedi el compromís de boca, de paraula. Escolta, entra a la plana web, entra a la plataforma Tarragona Bypass i apunta't, i dona la cara per la ciutat. Soc aquí perquè penso que hem de treballar per la ciutat i no ho hem de deixar tot en mans de l'administració. Per tant, la societat civil hi ha de dir la seva. A més d'apuntar-me a treballar per la cultura i l'ensenyament de la ciutat, soc aquí perquè és un moviment independent, és un moviment social. Som aquí per construir, per sumar i per unir. Mouta per Tarragona és un moviment que sorgeix de la societat civil, per tant, és un moviment plural, independent, lliure i obert a tothom. Mouta per Tarragona i la plataforma Tarragona
Bypass només té un objectiu: treballar per Tarragona, treballar i lluitar per aconseguir que la nostra ciutat estigui on es mereix. Soc de Tarragona, estimo a Tarragona, vaig néixer a Tarragona i des de fa 200 anys la meva família és de Tarragona. Jo penso que la societat civil a vegades ha d'agafar la iniciativa i lluitar per lo que creu, perquè els nostres fills i els nostres nets trobin una Tarragona millor. No podem perdre el tren, però moltes altres coses que després també podem aprofitar aquest paraigües que hem creat avui de Mou-te Tarragona, perquè podrem reivindicar moltes altres coses. Perquè si nosaltres no lluitem per lo que volem, ningú ho farà per nosaltres. Tenim molta feina pel davant i és una feina de tots tenim el mateix objectiu. Tots ens hem de moure per Tarragona, per tant, movem-nos per Tarragona. Gràcies. Tenim moltes coses que fer. Hi ha molts somnis que fer realitat. Tarragona va ser una ciutat gran fa 2009 anys. Va ser la capital del món, aquí va estar August. Han viscut de renta durant 2009 anys, d'aquelles rentes que ens van deixar fa 2.000 anys. Se les hem gastat tot el capital. Hem de tornar a començar. La meva mare és Tarragona. Tarragona és la mare dels que hem nascut, però també la mare dels que han vingut de fora i s'han quedat aquí perquè els ha agradat aquesta mare, perquè és la seva mare adoptiva i és tan mare per ells com pels que hem nascut aquí. Jo em comprometo com a membre del Senat i els que estem aquí a treballar des del Senat per lo que el Mou-te consensuï. Per tant, treballem per la nostra mare i treballem pel futur de Tarragona i Mou-te. Bona nit a tothom. Mou-te. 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 Si estimes Tarragona, la teva ciutat et necessita. Ara és el moment. Entra a moutepertarragona.cat, el portal de la gent que ens importa el que passa a Tarragona. Perquè volem guanyar el futur de la nostra ciutat, moutepertarragona.cat.